En l'última reunió abans de les vacances, el Govern ha aprovat l'avantprojecte de llei del Consell de Governs Locals. Aquest nou òrgan, previst en l'Estatut, representarà municipis i vegueries i té la missió de fer propostes que beneficiïn el món local. Es tracta de la primera norma que preveu la nova organització territorial catalana i coincideix amb les negociacions que el Govern espanyol s'està fent amb el Govern espanyol sobre aquesta qüestió. De fet, per demà passat hi ha prevista una reunió a Madrid entre el conseller Ausàs i el vicepresident Chávez per parlar-ne. Ausàs ha subratllat que l'organització territorial pròpia de Catalunya està basada en les vegueries i que el govern català no pot acceptar que el Tribunal Constitucional vulgui fer canvis. De la mateixa manera que Catalunya té Mossos d'Esquadra o que tenim Generalitat, el nostre país ha de disposar d'una organització territorial pròpia i les vegueries és un model d'organització territorial propi. Tenim el camí perfectament marcat, la traça marcada i per descomptat que aquesta és la nostra voluntat i no farem marxa enrere.